Hola, benvingudes, benvinguts. Si esteu mirant aquest vídeo, és probable que estiguis amb el mòbil als dits. Llavors, et convido que t'agafis un moment, 5 minuts, 10 minuts, els que tu vulguis, els que tu puguis, i portis la consciència de la respiració a les fosses nasals. És molt simple. Busca la postura on estàs, busca't una postura que estigui relativament còmoda i portes l'atenció del que tu sents a les fosses nasals. Et convido que durant aquesta setmana busquis diferents moments on portar l'atenció a les fosses nasals. Pot ser ara mateix, però pot ser quan te'n vagis a dormir, pot ser al moment de llevar-te. La meva experiència em diu que si ho fas al dematí a primera hora, ja ho tens fet. I es tracta d'anar incorporant petits moments del teu dia a dia que acabaran sent com un hàbit, generant un hàbit que et poden aportar molts beneficis. Ja et dic, simplement, porta l'atenció a les fosses nasals. Si t'és còmode, tanca els ulls, sent el teu cos, relaxa el teu cos tant com et sigui possible i simple, sent la textura, el ritme, la temperatura. Si sorgeix algun judici, posa-hi un somriure i torna a portar l'atenció. És probable que et dispersis, és igual, no passa res. Tu segueix. Una abraçada, salut, i ens veiem. Fins la propera.